Morella compta amb una gran festa sexenal, el sexeni, i compta també amb un espectacular esdeveniment que s'encarrega d'anunciar esta festa cíclica que es ve celebrant des de fa més de 300 anys. A esta festa, precisament, la coneguem per l'anunci. Enguany es celebrarà el 28 d'agost, perquè l'any que ve toca sexeni, i ahir la jornada de l'anunci va quedar oficialment presentada. L'anunci és el moment en el que, com diu la seva pròpia paraula, s'anuncia que l'any que ve se celebra el sexeni. El sexeni és una festa que té més de 3 segles d'antiguitat, que se va començar a realitzar en un moment determinat, el que va llamar una pesta, i que el poble de Morella va decidir fer unes festes extraordinàries cada 6 anys. I nosaltres avui venim a dir que el 28 d'agost d'este any a Morella, en una gran festa, direm que tornem a complir el 2012 en el 53 sexeni. Una festa que des de la Conselleria de Turisme ja s'intenta que siga declarada d'interés turístic internacional. Estamos desde la Consellería de Turismo apoyando la declaración de fiesta de interés turístico internacional, que lo que hace es dar cuenta y reflejar que ese esfuerzo que está haciendo la gente de Morella durante tantos y tantos años, durante tantas generaciones, porque es un reconocimiento a una costumbre y a unas tradiciones, pues que tenga su recompensa. L'anunci, evidentment, és una festa posterior al sexeni, però des de fa més d'un segle es va decidir celebrar. De la mateixa manera que el sexeni, esta és una festa molt relacionada amb el paper, carrosses adornades d'este material i tones de confeti. És una festa de confeti, d'alegria, i una festa en la que, evidentment, tot el món participa, tot el món interactua, tot el món està convidat. Fonamentalment té dues parts, una part que és una cavalcada en la qual el pregoner anuncia la celebració de la festa, i per una altra banda està tot el conjunt de festiu al voltant de les carrosses. El anunci ens reporta publicitat, que se parle de nosaltres, que la gent digui, pues anem a veure-ho, pues 50.000 imatges en televisió, i que bonic que és això. Entonces, en els temps que estem corrent, hem d'aprofitar qualsevol arma que tenim per poder explotar-la i poder publicitar el nostre producte, el nostre terreno i la nostra faena. Per este motiu i perquè és molt important conèixer el que tenim, Morella vol fer d'esta festa sexenal una icona del seu propi poble, perquè mitjançant esta festa es pot conèixer la història d'esta localitat de la comarca dels Ports. Volem fer-lo com un símbol per tal de que els ciutadans de tota la comunitat valenciana, en aquest cas, coneixen més Morella i sàpiguen que molt més enllà de l'anunci del sexeni poden passejar la seva història per Morella, no? Poden estar allí, poden descobrir moltes altres coses des del punt de vista de la gastronomia, desde el punto de vista del patrimonio cultural, desde el punto de vista del patrimonio natural. Es importante que todo el mundo conozcamos lo que tenemos en nuestra tierra, primero por nuestra propia satisfacción, podernos ir a ser turistas en nuestra comunidad, pero también para poder transmitirlo y venderlo fuera de nuestra comunidad. No se puede vender lo que no se conoce. Por eso es muy importante, en este caso, dar a conocer el anunci del sexeni de Morella, en este caso en el CDT de Valencia, que sirve como el anunci del anunci, pero que va a tener una segunda parte en la Feria de Turismo de Valencia, que se va a celebrar el último fin de semana de febrero, donde irá el pregonero a hacer el anunci tanto en la feria como luego en la ciudad. Ara, el dia 28 d'agost, una desfilada d'espectaculars carrosses ens anunciarà que l'any que ve Morella celebrarà la festa del sexeni. Morella té la seva cultura, té les seues tradicions, té la seva gastronomia, i la veritat és que vos convidem a l'anunci, però abans de convidar-vos a l'anunci, vos convidem a vindre a veure Morella.